que només va néixer son pare, que era Yesaire, el va agarrar, el va reballar contra la paret i diu, si s'apega Yesaire, si rebota el jugador de pilota. Va rebotar. Però la partida està com estem dient. Han fet 4 jocs rojos de cada costat i els blaus 3 de cada costat. Així que es porten les estadístiques equilibrades els dos equips. Sigue, 15 dels encara que rojos n'han fet més, per això estan per davant. Però tenen partidet i va a ratxes. Per tant, és impossible pronosticar d'on estan millor, si del resto del dau, perquè estan traient igual d'un costat que l'altre. Ratxes més llargues de rojos i més curtes dels blaus. 15 de moment per els blaus. La pilota de León, toca xarxa, va al públic. Està parada al 8. Falta fora l'àrea. Bueno, a veure si segueixen. Està una miqueta més lluny. El rebot a colp. D'esquerra ve León ahir. La voleda de Sarasol busca pel Quet. I l'ha trobat ahir des del 8. Us ho tenen. A 15. Més de 2 hores Joan és capaç de fer això. Gran colp ahir del mestre genovès. De vegades a Sarasol segon. No li tens que preguntar quan es té que retirar ell del món de la pilota, sinó quan es cansaran tots de jugar en contra d'ell. Ahí està Dani de Bolera. L'esquerra de Sarasol, la fica damunt de l'escala. Ahí quan s'hi farà el dau, León.